amb aquest nou 30. I atenció, a l'última de les 8 participants en aquesta primera sèrie és ni menys ni més que Ekaterina Zrebenskaya, subcampiona del món, i campiona en l'aparell de corda, l'únic dels 5 que no estan previstos en el programa dels Good Will Games. Començarà la seva participació, ho ha fet ja amb l'aparell de pilota. Al compàs de la coneguda cançó de Jacques Brel, Ne me quitte pas, i Ekaterina Zrebrenskaya ha completat un exercici sublim. Ens ha obsequiat amb algunes dificultats màximes, amb uns enlairaments de la pilota realment meritoris. El sostre del pavelló ha de tenir un mínim de 8 metres, en competicions d'aquest caire. У Екатерины было четвертое место в многоборье, а в Аликанте спустя год уже второе место. I de debò que en un d'aquests enlairaments la pilota s'hi ha costat força. Al sostre del Zimny Stadium de Sant Petersburg. Она стала чемпионкой Европы в упражнении с лентой. Серебрянская получила 4,8 за технику исполнения. 9.60. Aquesta és la puntuació per la ucraïnesa Ekaterina Zrebrenskaya. Nota que la situa igualada amb la bielorussa Olga Gontar en segona posició provisional.